tots. Bé, avui el que farem és treballar amb taules. Aprendrem a com ficar taules dintre d'un document de text. Bé, per treballar amb taules, el que farem és anirem a inserir, a l'opció d'inserir, i veiem que aquí tenim una icona que fica taula. Quan jo clico, tinc diverses opcions. La primera, que és la que utilitzareu més, és per taules que no són massa grans. Doncs jo vinc aquí, clico amb el ratolí i arrastro, i fixeu-vos que en funció de les files i columnes que jo agafa, ja em farà la taula. Ja la tindria feta. Dins de cada taula, jo ara aquí puc escriure i puc ficar el que sigui, i puc inserir fotos, i puc... Veureu que hi ha moltes vegades que quan hi fico alguna foto se'ns pot fer més gran les files o columnes, però fixeu-vos que quan jo selecciono la taula, per aquí, per la part de dalt, jo puc adequar. I si vaig amb el botó dret, propietats de la taula, aquí puc definir com vull la taula. Com l'ajusto, les files, l'alçada, la columna, els amples, les cel·les, si volem que les coses estiguin a dalt, centrades o a baix, quin és l'ample, tot això. També moltes de les coses les podré fer des d'aquí dalt. O, fixeu-vos que quan jo em fico aquí, jo puc anar millorant les coses. D'acord? Això seria una manera. Bé, també puc, si vull inserir, taula, tornem, i tinc insertar taula. Aquesta seria l'opció tradicional. I aquí ens diu quantes columnes i quantes files. Si vull l'ample de columna fixe o no. Quan jo li diria, per exemple, aquí dic 5x2. Doncs acceptar i tindríem 5x2. D'acord? Amb una taula també el que sí que el número de files i de columnes jo el puc variar en tot moment. És a dir, quan jo selecciono una columna, fixeu-vos que aquí em surt inserir i aquí inserir diu inserir a dalt, a baix, a la dreta o a l'esquerra. Dius, doncs jo vull una a l'esquerra, me n'ha ficat una a l'esquerra. És a dir, que puc des d'aquí, o botó dret també, inserir, també eliminar, puc combinar, és a dir, que si jo tinc dos, vaig i li dic combinar cel·les, me les ha convertit en una. Si jo aquestes les selecciono, li dic combinar cel·les, me les insereix en una. D'acord? I quan jo estic en una cel·la, si vaig amb el tabulador, fixeu-vos que me va augmentant el número de files. D'acord? Si em vaig inserir taula, tinc més opcions. Una és dibuixar taula. La puc dibuixar directament, ara us en parlaré també. I també tinc un llistat de taules ràpides. Tinc com a models que ja estan fetes, que potser ens interessa. Imagineu-vos que... Jo llavors això ho podria modificar com jo vulgui o tal. Fixeu-vos en una cosa. Quan jo estic en una taula, si em fico a dins de la taula, fixeu-vos que si em fico a dins, aquí a dalt, ja m'ha sortit unes opcions especials de disseny, puc triar, i disposició, també. Fixeu-vos que hi ha totes les opcions també d'abans, també les podeu anar provant. I aquí l'interessant és això, dibuixar taula i esborrador. Dibuixar taula, quan jo clico, jo puc afegir línies en aquesta taula. Fixeu-vos, o n'hi puc borrar. El mateix que abans fèiem combinar, podria borrar. D'acord? Doncs bé, una mica la part més important de les taules, aquí amb aquestes opcions podeu anar provant coses, però és una opció molt interessant de cara a que els vostres documents es veguin molt millor. D'acord? Vinga, ara a intentar-ho.